el nostre valor en el mercat i sobretot procurar fer accessible el que és molt inaccessible moltes vegades, que és que la gent visqui experiències turístiques i professionals en un àmbit rural com és a tots els territoris d'interior. Nosaltres, quan vam començar amb Mas Llagostera, el nostre objectiu era si seria sostenible o no seria el projecte. Llavors, tot ho vam derivar cap a aquesta visió i el nostre projecte és 100% sostenible, en el qual les activitats enoturístiques que donem a la finca també és el mateix. Ens ajuda a segmentar, a enfocar-nos directament als clients. Pensem que és un sector molt especialitzat, molt concret, en el qual hi ha una gent que són molt aficionats però els has d'anar a buscar i a través de la informació que podem treure a través de l'agència ens ajuda a enfocar. L'ajuda, el suport de tindre el coneixement, de poder fer els workshops, de poder trobar el client més enfocat a el que nosaltres tenim, sobretot a la formació, cada dia créixer una mica més amb l'experiència dels altres. És que realment l'enoturisme i el turisme gastronòmic sigui cultura, sempre l'hem de ser així i creiem que cal que sigui un punt diferencial del nostre turisme. I sobretot créixer amb la desestacionalització del sector i entre setmana que d'alguna manera puguem treballar més amb empresa i obrir el nou projecte que estem obrint ara.